M'agradaria que el senyor Miquel vingués un moment. Miquel, si poguessis venir un segon. Què tal? Com anem? Ens vas dir l'altre dia, ens vas donar una idea, de que quan ens trobéssim la gent al carrer i portéssim llaços grocs, ens saludéssim uns als altres. Llavors t'han volgut fer un cartell dedicat a tu, que ara t'entrega ella. Bueno, ho ensenyarem al públic. Són uns peixos de color vermell, PSOE, verd, Vox, taronja, Ciudadanos, i blau, PP, i els petitets som nosaltres, vale? Si ens unim, doncs ja veieu el que passa. Vale? S'entén, no? A veure, hem afegit això i la idea era, com diu el company Miquel, quan ens trobem pel carrer, persones amb llaços o simbologia groga, saludem-nos, ens hem de cuidar. La unitat és la nostra força i la complicitat la nostra victòria. Què et sembla? T'agrada? Doncs el farem córrer com la pólvora, això. Vols dir alguna cosa? No em queda més que agrair que hagin fet això i que alguna mostra jo he notat. Alguns que anem al silenci m'ho han dit, que ens ho han provat i els hi va bé. I jo he trobat una persona, m'hi veig, jo ja sabeu que m'hi veig molt poc, que us ho vaig l'altre dia. I l'altre dia doncs, anàvem per la Rambla i em van dir adéu. I la meva dona em diu, qui és aquest que el coneix? Jo dic, no ho sé, però ja havia passat i, i no vaig veure si em portava allà. Però em va saludar i no sabia, jo no sé qui era. Bé, doncs em va passar. I aquesta setmana també entrava a casa ja i hi havia una senyora que tancava el cotxe i em diu adéu. Doncs aquí deu ser jo. A veure, ja no vaig fer més d'això, ja semblava que quan me saluden contesto adéu. Amb il·lusió i alegria, perquè em fa gràcia que em saludi la gent. A tots ens fa gràcia, vaja. I com que m'ho va fer, doncs això. Aquesta mica de la cosa he notat. I ara ja m'ho van promotar que farien una pancarta. Jo pensava, he vingut aquí perquè m'ho han dit aquest matí, m'ho han ensenyat, no ho he vist, ara sí que ho veuré, quan d'això ho podré veure, però amb un mòbil jo no ho veig. I m'ho han dit i vaig dir, a veure-ho d'això, bueno, he vingut perquè m'han dit que hi havia això, diu, anem a veure, doncs a veure què hi ha. Bé, doncs agrair-ho moltíssim i animar-nos que hem de fer nosaltres la feina i com més units estem, més forts serem i això que no farem un pas enrere serà més fàcil. Com que estàvem tots units, aquests que hem cridat i que al final hem hagut de marxar. Si no haguéssim estat units, hi hem de marxar nosaltres. A saludar-nos! Gràcies!